Com deia, com deia la secretària general, encara que la, la convocatòria d'enguany no estigui vinculada eh, directament amb, amb, amb Europa, amb Europa creativa, jo, jo crec que es veurà positivament que en el formulari eh, es... Bueno, sí, bueno, no, no, cal, no cal forçar, ni, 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 però realment si hi ha un una voluntat, diguem, a, a, a mig termini de, de fer el pas cap a Europa, que ho pugueu també expressar. Això em sembla que també és un punt positiu si el partenariat veu aquesta cooperació territorial com un primer pas cap a, cap a Europa creativa. Jo crec que el que la Carme ens podrà dir i ajudar a, a, a comprendre és la complementarietat entre aquests dos tipus de convocatòria, perquè aquest projecte ETASEC no? va, va, va rebre subvencions a la regió en el marc de convocatòries territorials i diguem, és aquesta experiència, aquesta solidesa i tal, que els va permetre eh, fer, pas, fer el pas cap a Europa Creativa. Però això ja deixarem la, la Carme després explicar-nos. Bueno, uh, well, yeah. teniu aquí tota la informació, però ja com deia també la la, la Mireia Canals, doncs, uh, ho teniu tot tota la web, podreu trobar tot penjat uh, i descarregar. I, I sempre estem a la vostra disposició. He posat aquí dos números, doncs, eh, uh, he posat hi ha un de català i una França, és que a vegades estic d'una banda o de l'altra, bàsicament el que cal fer és trucar aquí i si no hi ha ningú, doncs trucar allà. Bàsicament d'una banda o de l'altra em trobareu. Doncs, eh, temps de preguntes. Endavant. Si ens dius eh, qui ets i de quina entitat vens, ara, ara passa el micròfon. Go. No vinc de cap entitat, jo. Vinc... Soc sí. Uh, perdó, oi. Uh, no vinc de cap entitat, soc consultor de projectes europeus i vinc en nom d'uns doncs, clients. Ets consultor? Sí. Ah, molt bé. Sí, sí. Uh, Europa Creativa els agrada molt, els consultors. Va, no. Bueno. Uh, jo és una pregunta en relació als destinataris, que heu dit que la, els artistes professionals podien ser destinataris. En el cas francès, per tal de demostrar o justificar que són artistes, han d'estar registrats a la Xambola de Métiers o a la Xambola de Ay. Que si han d'estar registrats els artistes, a la chambre de métiers o a la chambre d'artistes per justificar que són artistes professionals. Que, que... Sí, o sigui, és, és, de... és una pregunta molt molt és molt molt tècnica, ja ho molt, entès. molt molt pixellada. Sí. O sigui, puf, o sigui, si han d'estar registrats on o on? a la chambre de métiers, o sigui, artista, de métiers uh -huh. i a la chambre d'artistes. Em demanes si a les dues o a l'una. La veritat és que no puc contestar-te. És que no, per, no ho sé pas. Per una no, no. regió, ell és l'expert. Per Europa Creativa, que no és el cas, et diria que no. Per un motiu, perquè és supranacional i, per tant, eh, només han de passar la justificació en el seu territori nacional. Vale. Per tant, eh, qualsevol partenariat de cooperació no passaria. I mira que demanen moltes coses, eh? però aquesta no. I no ho poden fer per això, perquè no poden entrar a 28, 35 realitats que són absolutament amb velocitats diferents. És a dir, tu no tens el mateix homòleg a Lituània, per tant, no t'ho poden demanar. I per tant, només per aquest criteri ja no t'ho demana l'Europa Creativa. Ara, a nivell, eh, ell, mana. No, no, jo crec que la lògica nostra és la lògica europea, perquè com els projectes tenen vocació europea, doncs eh, utilitzem els mateixos criteris, doncs la res resposta és aquesta. Sí, sí. Vale, això. Una altra cosa és que et dona un plus, evidentment. O sigui, quan, quan més marxamos de qualitat, tu poses en els operadors del projecte estàs és com eh, aquests cellos de qualitat que surten a les rentadores saps doncs el mateix és una enganxina per tu però en el fons és que ha passat per no sé quanta gent que verifica que el tambor és de ser inoxidable i que no fa sorolls i que a més està fet amb materials ecològics i que a més hi ha nens que no treballen a Tailàndia fabricant el tambor tot això dona un bonus a la rentadora per tu renta igual. Ens dius qui ets? I... Hola, sóc la Lídia de la Ho firma... Ho sabia, però volia que aquí l'audiència et disfrutés com jo. Benvinguda. Sóc la Lídia, de, gràcies, de la firma Mediterrània de Manresa. Nosaltres som els socis catalans del projecte Patrimoni, eh, Fòrum Euroregió Patrimoni i Creació que finalitzarà aquest juliol amb el fòrum que, que fem a, a França. I la pregunta era, hi ha possibilitat, o sigui, la convocatòria contempla continuació dels projectes, per tant, que puguem presentar un segon fòrum euroregional? I una altra pregunta és, com a principal novetat en aquest 2016, és que entren les convocatòries audiovisuals. Però el tema d'Europa Creativa, diem que no és, per ser, no és 100% confirmada que sigui aquesta necessitat de que sigui un camí cap a Europa Creativa. Això pot ser una cosa que ajudi a puntuar, però no és imprescindible? No, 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 no ho trobes a les bases. Cap, um, cap, no no s'esmenta això, doncs és lliure. Ho he dit una mica perquè és una realitat que està, que està subsacent, com deia la secretària general, o sigui, la, la vocació eh, és anar també cap a Europa i és un punt positiu, eh, quan, però, però no és necessari. Eh, Joao, és que jo entenc la pregunta de la Lídia, a veure si t'entens bé. Eh? La Lídia fa la primera part de la pregunta i té molt de sentit, és a dir, i de fet es demostra en el moviment andando, que el, els, els, els projectes seleccionats poden ser continuïtat d'alguns que ja han començat, és a dir, fase 2, fase 3, no, no, fase sembla, gran, una altra, Europa creativa. Per tant, ella ella diu, ella diu, clar, clar, elles ja ja són guanyadors d'una certa fase, van cap a una altra fase, però a l'hora de fer l'estratègia, quan tu fas el business plan a anys vista, si inclou els temes d'audiovisual, canvia molt saber sí. si el desenllaç de la pel·lícula acabarà amb audiovisual o no a l'hora de plantejar-ho en la fase 1. I per tant, va per aquí, no? És a dir, incorporeu elements d'audiovisual en funció que tingueu certes garanties de que després anirà cap a audiovisual, si després, com, com, com podria ser, perquè això, això dictamina els dos subprogrames, és a dir, cooperació no vol saber res a veure amb mèdia, que és el que porta audiovisual. I és el que fa que, que no, no et puguis acollir a aquesta finestra. Va per aquí, no? Per tant... Ja no podem dir, però és, és veritat que el subprograma Cultura admet eh, doncs, eh produccions audiovisuals relacionades amb altres àmbits que no sigui que és... però no podem, encara no sabem com com serà l'any que ve. Uh, si és possible que un mateix projecte sigui subvencionat dues vegades, sí, això va passar amb Metac, per exemple. Um, ara que que, pel que faig que em recordo un altre punt important i penso en el fòrum, perquè hi ha hagut una, una pregunta que em van fer fa poc, fa una setmana la, la coordinadora és la qüestió de, del, del pressupost, si, si es poden fer canvis entre les línies eh, del pressupost durant el projecte. Doncs el que es diu, el que fem, és, el que és important és que els resultats es mantinguin i que si hi ha canvis entre les línies de personal, logística, etc., doncs que siguin petites i que si realment cal fer un, un canvi més important que ens contactin abans i, i que ens demanin, diguem, el, el vistiplau. Sempre la idea és que el, el resultat sigui mantingut i que eh, es pugui realment justificar no? eh, les despeses de forma racional. Però hi, ha, hi ha una flexibilitat, però una mica controlada. O sigui, quan feu el pressupost, ho, ho heu de mirar molt molt bé per, perquè sigui un pressupost que tiren davant i que no hi hagi sorpreses. Però petits canvis sí que són possibles. Més preguntes? Jo faig una... Ah, sí, jo, endavant. Hola, soc Jaume Fargas, de Taller de Cinema. Eh, tinc una... No m'ha quedat clar, per exemple, un ajuntament eh, pot ser un partenar, pot ser un... o sigui, pot estar associat al projecte sense... Entenc que no, no ha de rebre la subvenció directament, però pot ser un un soci del projecte com pot, vaixer? Pot rebre la subvenció directament. Ah, sí? Sí, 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 ah, em sí. pensava que deia aquí que... No, no par... Ui, gràcies per dir-ho. No, el que he dit és que els, els, les regions membres, o sigui, el govern de les Illes Balears, la Generalitat de Catalunya i la regió francesa. Punt. O sigui... A les altres administracions... Però no és una institució, un ajuntament no és una institució territorial d'un govern? Després, és veritat que no està molt clar, però després veus que està esmentat. Sí, hi ha, entre parèntesis hi ha uns quants, no? Però... Ja, sí. Ah, o sigui que, sí, sí que poden, sí que poden a ple dret, diguem-ne. Ah, doncs l'Ajuntament de Girona és cap de fila i ha rebut aquesta subvenció. Jo he dit, els ajuntaments, diputacions, consells insulars, cap problema. Jo suposo que es eh, refereix a que nosaltres com a Departament de Cultura no podem ser juez i parte, o sigui que també sobre rebre diners la proporcional si participéssim com podria ser en algun altre cas amb Europa Creativa apoyant projectes paneuropeus, que això sí que pot passar, però en, en aquest àmbit no. Teniu preguntes? Jo volia... Ah, sí, molt bé, Ramon, endavant. Ja em vas dir que vindries, eh? Si ens dius qui ets, els altres sabran... Sí, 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 jo, jo soc de Ramon Vallès de Godol de Llop, Um, aviam, una, una cosa, és a dir, heu dit que necessàriament han de ser de tres, tres, tres entitats o tres empreses o el que sigui de les regions. Pot ser dues. És és que en el meu cas, per ja exemple, nosaltres tenim eh, una a la Catalunya Nord, o encara que et en diguin França, és a dir, ja el tenim aquí, no? Um, és possible que sigui, que acabem en tractes amb una empresa que no és d'Europa. De, és possible aquesta espècie de, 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 societat. O el, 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 el Joao et contestarà. Sí, sí, sí. No, jo li, tu, qualsevol jo, Qualsevol cosa conté. que enriqueixi el projecte, el projecte et parlarà per si mateix. Sí, sí, no, però, sí, però el que és, el que és segur, i això és una idea claríssima, és 3 de 3. Les sí, tres sí, no. membres hi han de ser i, per tant, busca't les illes, has de tenir-lo. No, no, això, això, segur que sí, ja, ja tenim els contactes, l'únic que passa que la part més madura eh, està fora de, de, del territori, inclús d'Europa, però que és fonamental pel per per que estem fent. Sí. Això. Bueno, jo crec que les bases són clares, o sigui, el... és necessari tres entitats dels tres territoris, el líder, el cap de fila, ha de ser de la regió, Podeu convidar gent de fora, però aquesta gent no tocarà la subvenció. Si, si després podeu demostrar que la participació d'aquest soci és un valor afegit, tot bé, va bé, sí, sí. Us heu animat, eh? Així m'agrada. Jo ara voldria fer una repassada, vaig apuntant cosetes mentre ells van xerrant, simplement per fixar idees i és que estem esperant el proper nom eh, de la, amb la fusió de l'Anguilloc i de Midi Pirinès, de com es dirà. Eh, després eh, que uh, eh, Catalunya rebarà aquest uh, eh, passar el testimoni al, al, al març del 2017. Eh, després que ja els projectes evolucionen cap a aquesta mirada europea, però en aquesta convocatòria és 3 de 3. Per tant, penseu com deia la Lídia amb aquelles coses que pugueu tenir a nivell més eh, eh, transfronterer i eh, regional per el que tingui un spin off possible però no és obligatori però que la tingui perquè també es valorarà. Um, L'altre per fer el, el ressò del gir que teniu una web molt ben documentada uh, que, la que la comissió cultura precisament de totes les comissions que participem és de les que, que funciona molt bé eh, i això és veritat. Um, el, el, el tercer lloc que hem comentat que ocupa el sector cultural a Europa donant feina i producte d'interior brut. Um, després, uh, l'audiovisual, si teniu cap dubte sobre l'audiovisual veniu a mi que sóc l'home mèdia a Catalunya perquè és Europa Creativa i per tant no us puc dir una mica per corregir aquells elements. Quan s'accepta dintre de cooperació cultura, Europa Creativa, cultura o com ara que ho podeu presentar, eh? o sigui, ara sou lliures en aquesta convocatòria de presentar que vulgueu acció audiovisual. Però, quina és la definició entre què s'admet a cultura com a audiovisual i què va per mèdia? Quan l'objecte de la subvenció eh, és, eh, deixa, és purament audiovisual, va per mèdia. Quan no ho és, quan és simplement una eina del projecte que plantegeu fer un documental que il·lustri com una eina, com entre altres coses, com un foro, un networking, un one-on-one, on one, una exhibició, una formació, una exhibició itinerant, um, uh, un fòrum de cultures, uh, una exposició, i a més a més en feu un DVD, això és una eina. No, això podeu intentar posar-ho dintre d'un projecte que és més gran. Si estrictament el que voleu subvencionar al documental definitiu, això no us ho admetaran sempre fem diferenciació, eh? l'audiovisual com a eina l'audiovisual com a objecte central de la, de la, del projecte. Um, després, uh, això, um, uh, aquesta possibilitat de que es puguin triar d'un a sis projectes, depèn de la, de la qualitat, i uh, jo he apuntat la paraula balanced, és a dir, que la participació dels membres estigui... Uh, ben equilibrada, i això es veu de seguida. En 3 de 3 es veu ràpid, però sobretot eh, que no es vegi que un soci l'heu agafat eh, de príncipe corriendo per complir l'expedient, perquè això en definitiva es nota. Si no està la seva feina... Eh, això no és que no ho digui el... Ho diu el Joao, eh, ho dic jo perquè és exactament igual en els de finestra petita, tres socis d'Europa Creativa Cultura. Eh, eh, exacte. Eh, Aprofiteu-vos de, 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 de que la puntuació és idèntica amb rellevància, excel·lència, cooperació, gestió, finançament, impacte i visibilitat, que no sempre és així amb, amb cooperació, perquè us permet, eh, us permet jugar al ser puntuació igual, no us ho jugueu molt, imagineu que sou molt forts amb impacte, però eh, eh, no ho sou tant amb rellevància. Si els punts fossin diferents, es notarien. Al ser punts iguals, ningú notarà la diferència, és a dir, aneu a per totes i ningú sabrà si sou més forts amb una cosa o amb l'altra. Pensant en aquest gir d'Europa Creativa Cultura, dels cinc, jo us diria que el que més us costarà, i si no em corregiran els companys, i si no la Carme ara que... és el tema d'impacte. Perquè per Europa Creativa Cultura, que és això, estratègia fase 2, eh? que ara estem encara en fase 1, però amb aquesta mirada, el demostrar l'impacte, l'exante, l'itinere i, i el post, i, i l'impacte social i amb quins indicadors i amb quines eines implementeu i què en traieu i com es sosté i diferenciar de comunicació és terrible per punts eh? Um, què més? la dotació Exacte, el Joao ha dit, quin totxo la convocatòria d'Europa Creativa. No, havia sigut molt més totxo, ara és tot telemàtic um, i per tant està molt bé que seguint una mica al principi de la creativa cultura, la dura regió també limiti el nombre de paraules, perquè això no fa que sigui molt desigual com la gent explica impacta en un dossier amb un altre. I per tant, es fa igual, té 4.000 caràcters, 5.000 caràcters, té 10.000 caràcters i vostè fa una labor de síntesi i espavila per treure els punts. Uh, formula limitat, què més he apuntat? Ah, sí, quan, quan el Joao ha comentat a la, a la pàgina 21 del teu PowerPoint, diu, esclar, és que... Uh, va haver-hi més projectes a l'any 2013, vam tenir 26 candidats, només en teníem, vam sortir 4, amb una dotació de més de 100.000 euros. Això correspon, i ho poso com a indicador, a l'any que no se sabia amb què passaria amb el programa Cultura. És a dir, el programa Cultura arrenca en el 2014, però al final del 2012-2013 s'està negociant encara el pressupost i les condicions de què serà, perquè és hereu de l'antic programa Cultura, però no sabem que estarà Europa Creativa ni sabem com canviar les coses. I per tant, com que hi havia molta gana, era molt normal que la gent francesa, catalana, eh? ens pavilés dir, home, visto lo visto, jo intento eh, presentar projectes amb el que ja sabem que està sobre la taula i, per tant, és un, segur, eh, té a veure, eh? perquè en aquell moment no se sabia què passava. Quan tu vas a la convocatòria, per tant, la gent es llença on hi ha, especialment si hi ha França a Espanya. Um, ah, sí, et volia preguntar, a Joao, quins recordes tu de projectes audiovisuals per il·lustrar una mica, que s'haguessin presentat. Jo en recordo un, que era de Film Centers, si no recordo malament, perquè m'ho havies dit a, les memòries, eh? allò que llegeixes, però si, si, no, si no volia posar en cap apuro, eh? simplement per il·lustrar-ho, una mica per, perquè tinguin clar que, que no presentin el documental, el documental definitiu de l'Occitània. Això no... Ara sí ho podríem fer, eh? però dir que per Europa Creativa no. Bueno... El de, no, no, pertinen, del, no volia ser impertinent. és una mica perdoneu, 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 És el projecte en si. Vam tenir un projecte seleccionat en àmbits d'audiovisual, però és, crec que és, és un projecte, l'únic projecte, crec, en cinc anys de convocatòria que, que, de fet no, no es va tirar endavant. O sigui, el projecte en si mateix era bo, però per un tema de el soci francès va desaparèixer del mapa, o sigui, i tal, i la cosa no... Era un, de fet, un festival de, de cinema, de temàtica marítima, i eh, el projecte era un, eh, un concurs de, de, de curts, també de temàtica marítima, que s'havia de presentar dintre del, del festival, diguem... Què tera diguem el, el projecte. La resposta hi ja em val, eh, perquè ja il·lustra les infinites possibilitats que tenen de pensar amb una xarxa de petits festivals locals, mm. que tractin temàtiques, mm. Mm. era això, eh. Gràcies. Jo, jo sé, per exemple, que un, que hi ha interès, hi ha interès, per exemple, de part de de festivals, hi ha un festival sense a Espanya, a Toulouse, que és molt molt bo que hi ha interès, però moltes vegades és això, o sigui, o tallers, o, o un projecte no, per, per fer un concurs dintre d'un festival més, més ampli, la projecció també d'obres de, eh, de, dels, dels altres territoris, però és, és veritat que hem, hem tingut eh, poques candidatures d'audiovisual. Um, I ara l'última cosa um, a la pàgina 26, quan veiem que en el 2010 eh, havia un cost total de projectes d'un milió 273.000 euros i només es van otorgar, tot i que hi havia un bon pressupost, 240.000 eh, i quan ho comparem amb 2014 us doneu compte que l'import cost total de projectes versus el que subvenciona és bastant semblant. El que volia dir i aquí es veu claríssimament la trajectòria de la crisi i com ha afectat el sector cultural i ha ja prou fragmentat per si mateix és que en el 2010 encara hi havia entitats que podien sostenir-se en finançament propi, mentre que en els almenys en els presentats, mentre que en el 2000 ja, 2013, 2014 purament es juga amb amb el el 50-50 i -50, sí, no hi ha cap altra font de finançament. I no tenia cap altra cosa, uh, pum pum pum. Ah, bueno, sí, uh, que és molt important poder pagar Uh, com es va fer en el 2015 ja ens expliquen la Carme aquests 10.000 euros de preparació que mai et paga Europa Creativa o sigui, Europa Creativa et demana com sempre tenir els socis, tenir qual, quan en comença el cost elegible i preparar la candidatura que suposa que per ser anar bé has de preparar molt de temps d'anticipació però no et paga ni un duro tot el que va abans, per tant està molt bé poder fer aquesta feina que, que ja només aixecar la, la botiga la, la la porta de la botiga i ja t'acosten a buscar els socis, reunir-te, fer el kick-off meeting, eh, despeses mínimes. Doncs tenim una pregunta per aquí, no he vist? Sí? Sí, uh, soc la Iona Hermosa sí. i ella és l'Animi Gorgerino de la Central del Circ. Perdó, però és que ens ha quedat aquesta pregunta al tinter. Uh, ens, agrada, ens agrada molt que estigui la Central del Circ aquí. Eh? Ah, sí, fantàstic. Sí, sí, perquè he vist el, list, cast, el cast que venia. Sí. Bé, de fet, nosaltres és que és una pregunta com molt sectorial, també la que volem fer. Pixelada, Però, molt pixelada. Molt pixelada, bueno, potser no tant, perquè pot ser que altres sectors si els hi passi hi per, el mi, si per mi, el mateix. Si per mi, estic nerviós. Tu no veus les cames i ja estic nerviós. Si és molt pixelada, ja estic nerviós. El Joao no ho sé, dispara. Aviam, el tema és... Eh, bueno, nosaltres hem participat ja de l'Euroregió en algunes ocasions i en els últims anys el que ens ha passat, sobretot en relació a les Illes Balears, és que els homòlegs del nostre sector no estan diguem, en el mateix punt que podríem estar doncs, aquí a la central del Circa Catalunya o els nostres els socis que normalment són a la Graneria de Toulouse. Llavors, per nosaltres aquest tipus de convocatòries ens serveix justament per fer que aquestes regions estirar-les una mica i fer que s'assumin al carro dels nostres projectes europeus. Però clar, d'alguna manera això ens puntua negativament perquè no, són, no participen de la mateixa manera de la qual podem participar. Diguem en termes, i ara ja parlo recursos econòmics, potser, Uh, que ho fem, per exemple, a la central o a la granerí. Es pot valorar d'alguna manera aquesta especificitat uh, nostra o d'alguns sectors que m'imagino que pot ser que els estigui passant més o menys el mateix? Jo, jo crec que no és un, una especificitat del circ. O sigui, és veritat que, que hi ha menys entitats a les illes, a, en, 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 molts, molts àmbits. És, és, complicat, és complicat a vegades trobar un soci adient no només en temes de circ, però també amb altres, doncs això ho, ho, tenim, ho tenim present. I volia aprofitar per dir que, que nosaltres estem també eh, disponibles per ajudar-vos a, a trobar socis, o sigui, i per donar-vos un, un cop de mà en aquest sentit, també de, de, tenim un contacte amb el Departament de Cultura de les Illes que ens pot també ajudar perquè té contacte directe amb, amb, amb els actors doncs volíem també oferir-nos per uh, això, si, si us no arribeu a trobar el soci a a Toulouse o el soci a Dien a Palma o a Menorca, on sigui, que us podem, us podem ajudar. Però és veritat això uh, i jo crec que això la comissió uh, de selecció ho té, ho té molt present, però jo crec que um, també potser d'alguna forma ho podeu podeu plasmar diguem, en, en, el, en el formulari. Quan descriviu el partenariat podeu dir això, no? que el sector, descriure una mica el sector i que la, i, és veritat, hi ha, hi ha poques coses i, estem, i estem una mica limitats i que això també quedi diguem, explicat a, a, en el mateix formulari de candidatura, una mica una petita descripció de, del sector perquè clarament es vegi que bueno, és així la realitat i, és, i hem de treballar amb eh, aquestes limitacions. Eh, em, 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 recordava aquí la, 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 Mireia que és veritat hem tingut també un altre projecte a, a, a mig camí entre l'audiovisual i el patrimoni, que va ser um, la, el patrimoni fílmic a Pinerals Mediterrània. No era creació, era un projecte de digitalització. Arxius. Doncs és una plataforma amb la qual es, es poden consultar eh, arxius de, de la vida dels territoris des dels anys 30. I és un projecte de digitalització, no és, no és creació audiovisual, però està, està allà també. Doncs, uh, sí. Sí, perdoneu, és que m'han descostat abans. Uh, la consultoria, pregunta. Quin és el màxim subvencionable? El màxim subvencionable, o sigui, quin és el llindar eh, màxim en què pots obtenir subvenció? Per exemple, les ajudes de la Diputació per a la redacció de projectes europeus de cooperació territorial. En el cas de l'eurodistricte és el 70%, el qual la el 50% de la Generalitat. 60, aquí són 60%. 60%, sí. Però no es pot créixer més? Uh, sí, per exemple, en l'eurodistricte Mm. El, les aportacions són del 50% sí. amb el 20% de l'altre costat però tu pots aconseguir també un 20% de la Diputació o d'altres ens que et puguin ajudar per treure sí. el meu projecte. Llavors tot i que l'Euroregió és 60... No, ha exacte, no, eh, ho deixem obert. Doncs hi ha un 40% que ha de venir d'altres llocs. I respecte a aquest 40%, hi ha una obligació que sigui equitativament eh, repartit entre els socis? Sí, bueno, és el que dèiem, això de, que hi ha d'haver equilibri, tant per la part financera com la part de programació d'activitats, però no hi ha un, un número. Vale. No es vale. diu eh, 33, 33, 33. No ha de ser equilibrat. És normal que el cap de fila, que el líder, agafi més. Doncs pot ser és normal, eh? però el que no pot és que hi hagi un que posi 5% i l'altre que posi no, un 70%, etc. que sigui equilibrat, però diguem, les bases no preveuen un, una xifra. I una última pregunta, perdoneu. Eh? Uh, les ajudes tenen categoria de mínimis? O sigui, es consideren ajudes de mínimis que són un màxim de 200.000 euros cada dos anys? Aquesta la pregunto jo perquè és una frequently asked question que em fan a mi. Jo no puc respondre eh, per Euroregió, però puc respondre des del punt de vista d'Europa. Doncs eh, no, no estan sotmeses. Per un, per un motiu, perquè les, les d'Europa creativa, eh, com les de mèdia, eh, perquè són supranacionals. Per tant, el que sí que eh, tu has de clarificar amb el teu govern local és que eh, quan, quan has rebut eh, el màxim, però no, estan, o sigui, no formen part d'aquest còmput, no tens per què informar si has superat o no has superat per tant no estàs degut. Això ho vam preguntar als productors audiovisuals des del moment que es va estaven treballant amb la normativa de la nova llei, etc etc. I, per tant... I el Ministeri de Cultura ho té molt, eh, té molt sobre la taula. El de mínimis aquest és... Eh. Més coses? No? Doncs, eh, doncs ara és el moment d'acomiadar l'apretada gent de eh, eh, agenda, la Mireia, li demana que vagi a teletransporti amb una altra. Gràcies, Mireia, fins a propera. Estem en contacte. Gràcies per haver fet puesto, eh? I ara donem la benvinguda a la Carme Saiz. Carme. Carme. La Carme ja ha sigut presentada pels companys, és la directora del de Bòlit, el Centre bar Contemporani eh, a Girona, eh, de l'Ajuntament eh, de Girona. Ella té llarg, llarg recorregut amb, amb, amb les ajuts d'Euroregió i ara és flamant seleccionada dintre la convocatòria, la darrera convocatòria 2015 a Europa Creativa Cultura. Una mica el recorregut és fer un mano a mano amb el Joao i explicar els do's and de, eh, per poder millorar els projectes està encarregada el PowerPoint. Bueno, bon dia i gràcies per ser aquí, eh, ben animats a presentar projectes europeus. Jo vull fer, eh, una petita introducció, primer donar les gràcies per la invitació a l'Euroregió, sobretot també a l'Àlex Navarro de al Departament d'Internacionals de la Generalitat i explicar-vos que fa uns anys enrere jo estava com vosaltres de públic, de fet he vingut a diverses d'aquestes sessions i la primera a qui vaig assistir, jo recordo que va ser, crec, jo m'ha corregirà, el 2012, a Sal, a la Coma Cross. En aquell moment eh, jo tenia la idea de començar doncs, preparant projectes europeus, estava mirant i tantejant, era el moment que eh, es posava més de moda fer aquest tipus de projectes, i vaig anar a una, re una reunió informativa, em vaig presentar un que no va ser donat, Ell, no se'n recorda d'aquest, l'any següent en van tenir la primera subvenció. El mateix ens va passar eh, a nivell europeu. També van fer una primera presentació de projecte europeu de petita escala, que també va ser fallit. Eh, tampoc se'ls va donar i l'any següent va ser aquest. Eh, és quan em vaig proposar començar de cap i de nou eh, fent coses ben fetes i comença aquest procés que ara us explicaré. És un procés llarg, és un procés llarg perquè ens remuntem, com deien el 2012 en aquests dos primers intents. Eh, després va sortir una convocatòria de l'euroregió, de l'euroregió, una convocatòria que no s'ha tornat a fer, que va ser única i genuïna en aquell moment i que jo, eh, llest que no hi sigui la Mireia Casals, Canals perquè li demanaria que la tornessin a convocar, van treure la convocatòria normal com la que treuen ara per a projectes euroregionals, però van treure una altra que era excepcional, que era per una petita ajuda per a la creació de projectes de partenariats per a una futura creació de projectes euroregionals. És a dir, t'ho donaven 5.000 euros perquè poguessis fer els passos, les reunions, les trobades, els viatgets per trobar els socis, tota aquesta fase preliminar. Uh, aquesta petita subvenció de 5.000 euros la va, ens la van donar i va ser molt ben aprofitada perquè van fer un... En, en Carme, t'interrompeixo ara perquè és que se m'acuda sí. i sempre faig com el Tom Cruise en el Minut de Report, però és la idea ets, ets a no t'oblidis no de comentar-li això a l'Antoni Andúgar Vale. La que coneixes, la meva cap, la cap sí. de mercats, perquè jo crec que hauríem d'anar en aquesta direcció. Aquesta sí. idea que copiaríem de... Se m'està corrent, eh? vaig molt de pressa. Eh? Crec que aquí tenim treball, perquè un, i, i el sector, bueno, ara són poquets, però això grava en vídeo i molta gent no et veurà després, eh? vull dir que no t'amoïnis per l'audiència, perquè tenim molta audiència. Molt um, és interessant pensar que aquest kick-off a on trobo, trobo partners que fan el mateix que jo, eh, uh, es pugui desenvolupar uh, com il fo. I per tant tu vas tenir aquesta oportunitat que en, aquel, sí. en aquell moment... Com il, com a... il fo és d'una manera presencial. Clar. Clar, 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 clar. Sí, sí, cara, cara, i en reunió. No, no envien en, en el mail, en temps de treball no envien el mail a la desesperada, no. no, no, no veient en un no. espai. No. Els dos fracassos ara que deixo, us eh, he explicat que... abans, molt a l'americana, allò de dir, eh, poso-te en valor que I Ara ja vaig... et deixo, però recorda de dir-li a l'Antònia, eh? sí, sí no sí. dic jo. Eh? D'acord, eh? m'ho apunto. Uh, doncs com deia, uh, posant en valor els fracassos, d'aquests fracassos em vaig aprendre. Uh, aquells dos projectes varen fer de laboratori, els vaig fer jo al uh, meu despatx, vaig buscar a cuita uns partners, ens varen posar d'acord uh, anant a la pela i no va, no va anar bé, no estaven ben muntats. No era un projecte realment compartit i jo, per la meva experiència, els projectes que funcionen són els que realment són compartits. Això vol dir que es fan, s'elaboren conjuntament tothom aporta les seves idees, tothom crea. És l'única manera, perquè és la manera que tothom se senti seu al projecte. I aquests són els que jo he vist que, que, que funcionen. Aleshores, ens situem en aquesta primera ajuda de l'euroregió a la mobilitat i eh, acabem amb un projecte Europa Creativa, que és el que ara estem a punt de, de començar. Per tant, el, el, la cronologia és molt àmplia, és del 2012 fins al 2018 i estem parlant, amb ajuda de l'Euroregió, de dos, uh, dos uh, períodes. Un és el que diem l'ETAC, que és del 2012 al 2016, és a dir, aquest any, i el que arrencarà ara, que és l'ETAC, que és 2016-2018. L'ETAC uh, és un nom, unes sigles, com podeu entendre, és Espai Transfronterer d'Art Contemporani, i Tazec eh, vam voler conservar les cicles inicials tonejant-los una mica perquè ja no era transfronterer sinó que vam dir ara serà transnacional. Per tant, és espai transnacional d'art contemporani a Europa Creativa. El dels noms és important, és molt important perquè també donen molta personalitat en els projectes i en la idea d'aquest ETAC o d'aquest ETACEC eh, i siguem nosaltres del punt de partida, el, el, el líder que potenciava la creació d'aquest partenariat i d'aquest projecte era crear un projecte dispers en el territori, és a dir, un, tal com diu el nom, espai transfronteri, és a dir, que dispers en el territori sumant una sèrie de projectes d'unitats o de centres que eren complementaris, eren diferents i cadascú tenia la seva personalitat, però ens complementaven molt bé, podien crear la idea mental i conceptual. Era un centre d'art o museu d'art, eh, compartint eh, iniciatives, projectes eh, i públics, sobretot compartint públics i fomentant la mobilitat d'artistes, no dels mateixos de professionals. Qui era eh, aquest partenariat? Eh, I aquí va haver, eh, primer, per, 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 per presentar-nos en aquesta ajuda a la mobilitat, sí que has de partir d'una idea inicial, per tant sí que vaig haver de dir eh, m'ha proposat fer un partenariat amb socis i vaig haver de, de, de començar a buscar. Eh, sí que ens van proposar complir, en aquell moment era obert, explicava en Joao, la possibilitat que hi haguessin les illes Balears o no, però ens vàrem a esforçar a que hi fossin. Sempre és difícil de que hi siguin. I el nostre soci era més petit, era el més petit i, i prim de tots, però també assumíem que el nostre paper era acompanyar en aquest soci més petit que fes un creixement i a nivell de disseny de projecte doncs, produir aquest equilibri. És a dir, que no fos un, per ser una organització més petita que no fos menys tingut o més, no se'n beneficiés tant de les ajudes. És a dir, que, que revertís amb ells, l'activitat també pogués ser possible amb ells tant com en els altres. Per tant, vam agafar eh, el punt de partida és el Bòlit Centre d'Art Contemporani de Girona, que és un centre territorial, o sigui, és de la ciutat de Girona, però també fa acció a eh, la demarcació de Girona i forma part de la xarxa de centres d'art de Catalunya. Vam buscar a les Balears el Centre d'Art Contemporani d'Aia, que és una organització privada, és una petita galeria que té un programa públic de residències d'artistes, Uh, varen buscar el Museu de l'Empordà, o sigui, n'hi ha dos de catalans, i això també ho recomano. Eh? Jo vaig buscar-ho de tal manera de, de trobar amb un altre que ja teníem un hàbit de treball i una facilitat, uh, perquè érem molt col·legues, uh, eren del mateix territori, en, ens permetia reforçar-nos moltament, perquè les nostres organitzacions no són molt grans, o sigui, la, la del Centre d'Art de Girona som, sí que és ajuntament, per tant és ex extensíssim, les ales que pots extendre, però com a unitat són quatre persones, per tant vaig buscar el Museu d'Empordà que donava una major consistència, tenia una trajectòria molt més llarga, hi havia una facilitat de treball, fins i tot a l'hora d'anar a les reunions sabia que podia anar amb algú en qui m'ajudaria que ens podíem entendre. Però, per tant, era important tenir aquesta, aquesta crossa, eh, en, el mateix, en el nostre mateix territori, perquè ells diuen que eh, hi ha d'haver-hi eh, tres socis, mínim. Mínim, això també s'ha de dir. O sigui, podeu buscar algun altre soci català que us hi ajudi. O dos de mallorquins que en puguin fer un. Eh, és l'altra possibilitat. Per càsting, gairebé, de buscar aviam quin eren els possibles, mirant molt eh, quines eren les possibilitats d'altres organitzacions. Eh, a la part francesa van trobar la Panacé, és un centre d'art de nova creació d'arts digitals, que en aquell moment encara s'estava acabant de crear i estava prevista la inauguració l'any següent. Uh, varen uh, contactar amb ells i varen estar molt interessants perquè era precisament en aquell moment d'arrencament que els uh, venia molt de gust doncs, ja començar a establir una xarxa de caire més internacional i després varen convidar un altre francès uh, que era uh, d'una llarguíssima trajectòria que és el centre a uh, la ciutat del vi, que a més a més com a Guinyo, és una ciutat germanada amb la ciutat de Girona, per tant, aquí teníem també una mica de discurs europeu a presentar. Eh, varen demanar les subvencions, varen donar aquests aquest 5.000 euros, durant un any vam estar fent un parell de reunions eh, amb seu primer a Girona i després a Mallorca per, fer, per crear el projecte, que sí que es va fer conjuntament, Uh, sempre exigir que tothom hi sigui, perquè si no els acords després és difícil que s'assumeixin, per tant, la feina es va ben fer ben feta, um, els diners van ser una mica justos, però es va poder fer, sense, uh, sense fer um, despeses molt importants. L'any següent, a la convocatòria normal de l'Euroregió, ja no hi havia la de mobilitat, ja els vaig començar a reclamar que era una llàstima aquell capital llavor tan important que jo considero que ha configurat la meva carrera internacional. Eh, ens van presentar i ens van donar 29.000 euros de subvenció, que va dir en Joao que la mitjana era de 33.000, nosaltres vam estar una mica per sota, 29.000 euros de subvenció, que estaven molt bé, Uh, era el, 40, el 60% del total del projecte. En aquí mh, faig un petit parèntesi per recomanar-vos sobretot que tingueu clar que haureu de muntar probablement un pla B, és a dir, que si us donen una subvenció després potser també haureu d'adequar el, el, el projecte i el pressupost perquè poder no us donaran la totalitat. Per tant, feu previsió d'aquest foell, d'aquesta mica de marge de maniobra, i eh, la convocatòria de l'any següent, eh, vàrem demanar una altra vegada la subvenció pel mateix projecte, és un projecte de residències d'artistes internacionals, els artistes han de fer estar de cada una de les ciutats, en cada una d'aquestes convocatòries hem triat una convocatòria diferent. Eh, a totes les convocatòries hem triat una temàtica molt àmplia, de tal manera que tots els artistes se sentissin còmodes per presentar-s'hi, però al mateix temps es feia una mica de cop de picar l'ullet a la mateixa realitat de l'euroregió i de les nostres ciutats de procedència, que són ciutats i territoris amb una altíssima vocació eh, turística, per tant, fèiem un, eh, posàvem un emblema molt general de eh, treball en les realitats i en els contextos de les ciutats, amb una especial atenció als possibles efectes del turisme cultural. Aquest tema del turisme cultural interessa en aquests, en el, tant en els governs locals com l'euroregional, en les ciutats, per tant, sabíem que podia ser ben vist. Aquestes coses del tal cosa sabem que serà ben vista sempre s'ha de tenir en compte perquè realment és el que Dona, dona punts. Aquí en la diapositiva veieu l'escalat de les ajudes que hem anat rebent aquests anys. A uh, la segona convocatòria, del, que era la, la convocatòria del 2014, vam uh, rebre una subvenció menor que ens va suposar adequar majorment el, el projecte, però també l'hem pogut executar. Amb això, amb les dues edicions, hem tingut 10 artistes, eh, o sigui, dues convocatòries eh, obertes i internacionals de selecció d'artistes que han tingut un èxit importantíssim i que han permet que els centres que hem llançat aquestes convocatòries eh, ens hagin donat a conèixer a nivell internacional eh, a través dels mateixos canals de difusió de les convocatòries obertes de selecció d'artistes eh, ens ha vingut eh, donada aquesta major notorietat i s'han presentat a la primera convocatòria, es van presentar 170, uns cap a 170 artistes i a la segona, que vàrem afinar una mica més perquè no tenia tanta allau de, de, de convocatòria, de, de presentacions, van ser uns un un 130 artistes eh, i han fet una residència dotada, ben dotada, eh, econòmicament, perquè facin un projecte de recerca a site específic en cada una d'aquestes ciutats. De tot això se n'ha generat un bloc eh, comú que a més a més és un bloc eh, que ha sigut creatiu com a eines en diem un catàleg dinàmic que no és una web sinó que és eh, és una publicació en si mateixa que hem fins i tot arribat a discutir amb el Registre de Publicacions de, de l'Estat si podia tenir una alta d'ISBN i se'ns ha donat la, la possibilitat que tingui l'alta d'ISBN. Eh, perquè eh, permet als artistes que eh, utilitzin l'eina digital com un espai de creació en si mateix. En aquesta eina que després, si voleu, us ensenyaré una mica... Eh, si puc entrar-hi? La rata no, no circula bé. Aprofitem aquesta eina, l'apartat de comunicació de tots els projectes europeus i regionals és molt important, que hi hagi aquesta visibilitat i sobretot quan estem parlant de digitalització i internacionalització. Per tant, teníem molt clar que el catàleg i l'eina havia de ser digital i absolutament transferible, tot en idiomes i en aquest cas no depassem el català i el, i el francès per anar a llengües originals dels artistes i en l'anglès, com a llengua més internacional. Les presències de marca doncs, sempre ha d'estar molt ben eh, resolta i eh, en, el, en, el, en el web i en aquest espai de creació aprofitem per explicar qui som, què és l'Euroregió, qui és cada un d'aquests centres participants, què han fet els artistes i saltem en aquest catàleg eh, de resultats que a més a més hem pogut aprofitar per les dues edicions o sigui ja es va fer previsió en la primera eh, com a la primera en el primer atac de la possibilitat de que la mateixa eina i catàleg tingués un creixement posterior o si sigui, el disseny ja estava fet per després incorporar com més pàgines i a més a més creant discurs, discurs eh, europeista, discurs a l'entorn de l'euroregió, discurs a través, a, a sobre el treball en xarxa.